Disculpeu el retras, estava fora amb uns companys de Junta parlant d'una cosa que ens interessa a tots, que és que el 31 de juliol s'acaba el termini per la presentació de candidatures al Premi Catalunya d'Economia. És un premi dotat amb la col·laboració de l'obra social La Caixa, amb 10.000 euros nets, el qual és un bon incentiu, amb una obra publicada sobre economia catalana en els darrers 3 anys, concretament des de gener del 2014. I bueno, estàvem veient doncs, com orientem, etc. Hi ha el termini fins al 31 de desembre, perdó, 31 de juliol, després ens hem de reunir la Junta com a comitè ad hoc, com es diu, per seleccionar de les obres presentades un màxim de 5 que considerem premiables. Llavors aquestes passen amb un jurat de 7 persones, és a dir, així el vot del president no té cap valor més que el de qualsevol altre, i llavors aquest seleccionem l'obra que premiem i que després obligant en el premiat, el guardonat, a que ens faci una conferència sobre aquesta obra, diguem-ne, en el curs del proper curs acadèmic, l'any, el curs 2017-2018. Aquest premi és sobre economia catalana i s'alterna amb el premi que vam donar el dia 25 de maig sobre un premi que es diu Societat Catalana d'Economia, que es dona també cada 2 anys, s'alternen, repeteixo, un i l'altre, sobre la millor obra sobre ciència econòmica, en general, feta per economistes de les terres de llengua i cultura catalanes. En canvi, el Premi Catalunya d'Economia està dirigit a recerca sobre economia catalana fet per qualsevol economista del món. Podríem dir, en aquest es pot presentar un japonès que hagi fet recerca sobre economia catalana, evidentment que no el presentim japonès perquè no el podrem premiar, però un japonès que presenti un estudi sobre economia catalana el podríem premiar, i en canvi l'altre és per economista català que hagi, per exemple, fet un estudi sobre l'economia del continent asiàtic i que sigui una recerca científica sobre el continent asiàtic. És un exemple, o sobre el Japó, però sobre el Japó em semblaria massa concret. Aquesta és la diferència entre els dos premis que anem alternant. Per altra banda, abans de començar la conferència i la presentació, si és que fos necessària, d'en Lluís Barber, us diré que la Societat Catalana d'Economia està molt cofoia de l'èxit que vam tenir amb el recent congrés de la Societat Catalana d'Economia fet en aquesta seu. Van venir gairebé 200 persones, 210, una cosa així, d'arreu del món. El secretari, l'Antoni Montserrat, abans a la Junta, ens ha llegit les universitats d'origen de molts dels que venien, i no venien a escoltar, sinó que venien a presentar ponències, moltes d'elles molt interessants, i vaja, vam tenir un èxit extraordinari i econòmicament ens va sortir, vaja, el fet per lo servit, és a dir, no ens va costar diners del nostre fons econòmic, el qual vol dir que no us demanarem una derrama addicional. Tampoc pensàvem fer-ho, però van sortir els números bé. Però l'èxit va ser rotund. Veure aquesta casa plena d'economistes, inclús vam haver de llogar sales a la residència d'investigadors, com es diu, no?, aquí en el Consell Superior d'Investigacions Científiques, i també dues sales en el MACBA, doncs va permetre fer doncs, molts panells, moltes conferències, i això durant tot un divendres i tot un dissabte. Vam tenir la sort que la conferència del divendres al vespre va ser del Premi Nobel, el Jean Tirole, encara que sigui un Premi Nobel donat
a prop de Catalunya, perquè és un professor de la Universitat de Tolosa, i doncs va venir a donar-nos la conferència, i el dissabte ens la va donar un professor de la Universitat de Harvard, Harvard, que és en Pol Entràs, que és un català que fa anys que està professant allà. És a dir, amb això vam aconseguir també molta participació i atractiu. El comitè científic el presidia l'Andreu Mas-Colell, i he de dir també que un dels èxits que va tenir aquest congrés és que va permetre que en aquesta casa es catalitzessin les diferents universitats de les terres de llengua i cultura catalanes. La Universitat de Barcelona, l'Autònoma de Barcelona, la Pompeu Fabra, la Ramon Llull, la Rovira i Virgili, la Universitat de Girona, la Universitat Central de Catalunya o de Vic, la Universitat de les Illes Balears, la Universitat de Lleida, la i també i la de València. És a dir, tenir això quan són, vosaltres compreneu ben bé que a vegades entre els científics hi ha certs cops, diguem-ne, que col·laboressin aquí en un espai neutral i en un espai aglutinador i catalitzador, va ser francament un èxit que feia goig veure com conversaven i compartien criteris i conferències amb persones de diferents universitats. Bé, avui és el darrer dia del curs, de la nostra sessió del curs acadèmic 2016-2017. És un plaer. Us puc anunciar que el 2018 el començarem amb una conferència d'en Josep Maria Vegara sobre el desaparegut fa pocs mesos economista nord-americà Kenneth Joseph Arrow, que molts dels economistes hem estudiat idees seves a la facultat, i en Josep Maria Vegara ens parlarà d'aquest al setembre. I després a l'octubre tindrem la Junta General amb la presentació dels comptes, la memòria, la renovació de càrrecs de la Junta de Govern, etc. Us anuncio ja doncs, que estem ja planificant les activitats l'any que ve. Bé, anem a l'acte d'avui. Estem molt contents de que un col·laborador soci des de fa anys de la nostra societat estigui aquí amb nosaltres per parlar-nos del llibre que va publicar fa 3 mesos? Sí, al febrer. Al febrer, perdó, doncs són 4. 4 mesos va publicar el llibre sobre la Mariquita Tenant, la tieta catalana de l'autor Francis Isidro Edgeworth, que recordeu que en Estapé sempre deia, Fabià Estapé deia que era el primer economista d'origen català que hi havia hagut. Bé, no vull avançar. En Lluís Barber és un economista doncs, de la promoció 58-63, si no m'equivoco, eh que no? Doncs, és que jo sóc del 59-64, per això. És a dir, em porta un any d'avantatge. L'Antoni Montserrat també, i en Lluís Carulla, i altres companys, Francesc Reventós, etc. Bé, en Pere Puig també és del 58-63. En Jordi Pasqual no, és de la meva. És de la... Bueno. doncs bé, vull dir, en Lluís el coneixeu, no fa falta presentació, i el tema ens agrada força. Primer, perquè s'ha atrevit a escriure un llibre sobre aquest tema, i en segon, perquè creiem que el tema és interessant. Moltes gràcies, Lluís, per venir amb nosaltres aquest dia a compartir la darrera sessió del curs 16-17. Tu tens la paraula. Gràcies per venir. Lluís em va demanar que digués 4 paraules, tu ja les has dit. Bueno, doncs diguen dues. En Lluís Barber és conegut al món acadèmic per tota la seva activitat, però jo em referiré a 2 o 3 facetes distintes i confluents. Jo diré que una de les característiques de Lluís Barber és considerar que els economistes, nosaltres som d'eixe món, perquè hi ha molts economistes que no es consideren que són d'aquest món. Fan, evidentment,
totes una sèrie de brillantíssimes elucubracions, però partint de la definició del Lionel Robbins en plena crisi del 29 sobre que l'economia és una essència de distribució de recursos escassos amb fins alternatives, quan el problema era evidentment molt més gros que tot això, i seguint amb tendències actuals que confirmen també aquest tema d'anàlisi de les bombolles financeres a través d'iteracions successives amb l'ús de l'ordenador Mare Nostrum de la Politècnica, doncs jo crec que en Lluís Barber no és d'aquests i que per tant podem considerar que en Lluís Barber és d'eixamón. Nosaltres volem ser una mica també d'eixamón servint a la societat catalana modestament. I sobretot tenir en compte algunes coses que tenen a veure amb tota l'activitat professional que ha fet ella a la facultat, que és l'estudi del pensament econòmic, entre altres coses. Aleshores, em convindrem amb en Pasqual que, així com en filosofia es diu que no hi ha filosofia sinó història de la filosofia, també podem dir que tot economista actual és deixeble d'algun economista gran del passat. Per tant, jo crec que la continuïtat en el pensament és el que dona solidesa als resultats de la recerca. És evident que en determinats moments es produeixen salts en la investigació i que aquests són importants i són interessants. Però, evidentment, tots nosaltres som, d'alguna manera, deixebles d'algun economista del passat, vulguem admetre-ho o no. L'altra cosa que voldria dir és que, a part de dir que el que he dit que en Lluís Barber és d'eixamón amb tota la seva activitat al llarg de tots aquests anys, és que també hem de dir que els economistes no ens dediquem només a l'economia. L'exemple és la sessió d'avui, que està dedicada a la Maria Francisca Teodora Eroles, vídua Wright, vídua Tennant. El fet és que els grans economistes que trobem del passat no s'han dedicat exclusivament a l'economia, començant per Adam Smith, que es va dedicar a la filosofia moral des del seu punt de vista i que bueno, l'anàlisi i la comparació entre els seus estudis de filosofia moral i el que és la riquesa de les nacions pues és un tema utilitzat per molts autors. Però tenim d'altres exemples més recents. Vam fer una sessió monogràfica sobre l'Ernest Lluch. Doncs l'Ernest Lluch també feia poesia, és a dir, que no era només un economista. Era també un polític. Això tenim molts casos d'economistes que també són polítics. I musicòleg important, amb la recuperació d'òperes del passat. El mateix podem dir, doncs, per exemple, del José Luis San Pedro. Era un excel·lent economista, però al mateix temps era una persona que sabia redactar molt bé i que es va dedicar a fer novel·les que tots considerem que ens han fet pensar. Que és un fenomen paral·lel a d'altres. Jo crec que els historiadors sí que han comprès que el saber escriure i el saber transmetre adequadament és un dels aspectes de la seva professió. Jo crec que això en Lluís ho ha demostrat al llarg de la seva carrera i jo aquí assenyalaria, evidentment, tota la saga dels estudis aquests del trèvol de tres fulls de les seves obres sobre la família Edgeworth i que culmina amb aquesta obra en concret que exigeix, evidentment, anar a les últimes planes de seguida i veure els arbres genealògics per comprendre tots els lligams de la societat i per comprendre que aquesta autora, aquesta persona, no solament és un dels pocs catalans, dels catalanes, reconeguts als Estats Units, amb placa, etc etc. Anglaterra. Anglaterra. Estava pensant en Anglaterra tota l'estona, amb la Edgeworth, per descomptat. Sinó que, com el propi Francis Isidro Edgeworth,
sinó que aquesta figura jo crec que és una figura molt interessant per comprendre tota la tradició. És una figura que està molt lligada a l'època, aparentment sembla marginal, perquè, però que té moltes relacions amb el Glanston, amb aquest, amb l'altre, tots els personatges importants d'aquell moment, cosa que en Lluís escriu novel·ladament, però que està documentat a través d'un treball molt intens de recerca. Jo, per part meva, agrair-li a en Lluís la seva disposició a fer aquest acte, que em sembla que tanca tot el curs acadèmic que hem tingut 2016-2017 i que culmina, em sembla, ja les activitats. Us anuncio que està a punt de sortir el quadern de la societat dedicat a grans economistes del passat, que està amb el sinuós camí de les galerades de l'Institut, però que apareixerà el moment menys pensat, perquè ja han passat no sé quantes galerades a l'antiga, i no directament sobre pantalla o ordenador, i que estarà a punt de sortir, i que recull les conferències que han fet amb el passat sobre els últims anys, sobre els pensadors. Pensem continuar per aquesta línia de treball i totes les altres línies de treball de l'Institut, la Societat Catalana de Caribe. Sabeu que ara som socis simultàniament de la World Economic Association i de la International Economic Association, i que segurament l'any que ve farem una sessió conjuntament amb la International Economic Association, una taula rodona. No ens atrevirem a fer un congrés una altra vegada perquè estem molt cansats del que hem acabat, que va tenir petites fallades, per exemple, que la sessió última, la consergeria va tancar la porta a una determinada hora pensant que hi érem tots, i evidentment faltava en Lluís Barber, a la qual cosa m'excuso públicament de que la porta es tanqués d'una manera tan precipitada amb tota la gent a dins. Perquè, jo pensava que es feia en un altre lloc, llavors. Ho has entès malament. Bueno, per meva ja he parlat prou. En Lluís, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies per les vostres paraules. Em sento tan afalagat com el John Fitzgerald Kennedy quan la Marilyn Monroe li va cantar allò de Happy Birthday to you, Happy Birthday dear President. No calia, perquè avui no és el meu aniversari. Tampoc faré com l'umbral de parlar massa del llibre, allò, jo quiero hablar sobre mi libro, sinó que m'ha semblat que seria més acadèmic i també interessant, doncs, diguéssim, fer un inventari de tota la recerca que m'ha conduït fins a arribar a escriure, doncs, aquesta novel·la sobre la Mariquita Tenen, aquesta senyora catalana que és l'única que té una placa blava en tota Anglaterra, l'única dona, no solament catalana, sinó espanyola. I d'homes, només hi ha el Salvador de Madariaga, que li van posar una placa, diguéssim, a l'edifici on havia donat classes. Que això no té tant mèrit com que et posin la placa a casa teva dient aquí va viure i tal, tal. No? Doncs, per tant, us faré per això, parlaré de la meva recerca sobre, en general, sobre Francis Isidro Edgeworth i la seva parentela, amb un encapçalament de Michel de Montaigne sobre la feina aquesta d'anar esbrinant coses, que diu el Montaigne: no hi ha res més difícil ni més incert de trobar que la certesa de la veritat. Ara, en aquestes èpoques de postveritat i totes aquestes coses, però és molt difícil tenir la certesa absoluta de la veritat històrica. Però amb algunes coses doncs he tingut la sort de trobar-ho, de tenir-la, d'arribar-la a tenir. Faré una advertència prèvia. Totes les estranyes coincidències que s'han donat al llarg de la meva investigació sobre Francis Isidro Edgeworth i els seus parents irlandesos i catalans
que tot seguit us explicaré, m'han succeït realment. No són invencions d'una ment amb brots paranoics totalment superada per la recerca que vaig començar ara fa quasi uns 20 anys. Entre els anys 1999 i 2005 vaig anar durant un parell de setmanes tots els estius a investigar a Dublín, Oxford, Cambridge, Londres, sobre la vida i obra d'un economista i estadístic famós, l'Isidro Francis Edgeworth, nascut el 1845, mort el 1926, més conegut en els doctes cercles universitaris com Francis Y. Edgeworth. La Y és d'Isidro. Per què Isidro amb Y? Doncs senzillament, jo encara me'n recordo quan em van ensenyar a fer cal·ligrafia que les Is llatines majúscules els hi feien fer una panxeta. Bueno, doncs, això a Irlanda ho van interpretar que era una Y. Per què? Pel tipus d'escriptura que hi havia, les Is llatines les fèiem així. Saps? Doncs bé, per això es diu, és l'únic Isidro que ho escriu amb Y. L'atractiu principal que aquest personatge tenia per mi consistia en el singular fet que la seva mare era catalana. Això ho sabia pel que ens havia dit l'Estapé, però també ho sabia per l'obituari que havia escrit John Maynard Keynes. Keynes deia que es deia Rosa Florentina Aroles i era filla d'un refugiat polític que s'havia exiliat amb tota la família a Londres. Això ho diu Keynes a l'obituari de l'Economic Journal de 1926, que es va veure obligat a fer perquè era coeditor l'Edgeworth amb ell i van estar intercanviant coses fins a l'últim dia sobre aquest article passa, aquest article no passa per ser publicat a la revista. Tot i que jo era procliu a la recerca més nostrada, aquest al·licient sobre la seva genealogia no em va fer engegar la investigació perquè costava bastant posar en marxa el meu zel heurístic. Més aviat s'ho mort a causa de les altres tasques universitàries. Va caldre tota una constel·lació d'al·licients d'ordre divers, uns més confessables acadèmicament que altres. Entre els més confessables es podia esmentar en primer lloc que l'obra d'Edgeworth havia anat guanyant en importància amb el pas dels anys i que, malgrat això, encara no hi havia cap biografia amb cara i ulls d'aquest autor catalano-irlandès. No hi havia cap biografia llibre, hi havia alguna biografia article i punt, res més. De fet, Edgeworth va ser un incomprès en vida, perquè en els seus treballs barrejava arreuixadament complicades aplicacions del càlcul de variacions i dels principis de la inferència estadística que anava construint ell perquè li calia. Tot estranyament amanit amb adagis grecs i llatins en versió original sense subtítols. Ara és molt més fàcil amb Google perquè poses, encara ho pots posar un grec o llatí i t'ho tradueix i et diu de qui és. A la seva època no l'entenien per falta de matemàtiques i ara tampoc no gaire per falta de coneixement dels clàssics. Tot i aquesta dificultat, la seva figura anava creixent a mesura que la seva psíquica matemàtica de 1881, traduïda al castellà per psicologia matemàtica, era més i més compresa. I si no creixia més, era, segons m'agradava predicar, perquè els investigadors actuals no miren mai més enllà de 10 anys enrere, perquè ara es creuen més savis que mai i la història de qualsevol ciència no els cal per res. Si veieu les bibliografies que porten tots els articles de recerca d'avui en dia, doncs el 90% de tot el que es diu, de tot el que se cita, es diu que és dels 10 darrers anys. Un segon al·licient confessable va sorgir en caure a les meves mans un article que contenia una imprudent especulació d'un Premi Nobel d'Economia. L'eminent Sir John Hicks havia trobat un informe de l'hispanista anglès Lord Holland adreçat al cap de la família Edgeworth, que era el Charles Knight Edgeworth, que li demanava informació sobre els refugiats Aroles. Clar, el Charles Knight era el cap de la família i deia el meu germanet petit, el penúltim, perquè eren
22 fills, 22 germans, entre ells el Charles Snaith, doncs resulta que es vol casar amb una refugiada espanyola que es diu Aroles. El Lord Holland era un hispanista molt reputat i van dir, doncs li preguntem a ell. Què va contestar el Lord Holland? Doncs en el seu informe, Lord Holland conjecturava, tot confonent un cognom amb un títol, que el pare de la Rosa Aroles, que presentava com a militar, era germà o fill del baró d'Aroles, amb la qual cosa estava confonent un títol baró d'Aroles amb un cognom, cosa que és més reprobable amb un senyor que es diu Lord Holland i que de cognom es diu Fox. Per tant, és molt possible que digués aquests irlandesos, en Colomem, me'ls hi... la noia d'aquesta família, perquè em cauen molt bé, són molt bona gent, doncs són unes dames molt, molt espavilades i honestes, i etc. No? I llavors Hicks, assessorat per l'hispanista Raymond Carr, va concloure que l'avi matern d'Edgeworth, l'Antonio Aroles, és a dir, el pare de la Rosa Florentina, era un destacat general reialista, d'aquells que volien per la pàtria... Por Dios, por la pàtria i el rei, no? Por Dios, por la pàtria i el rei. Això de general, de fet no ho era, s'ho havien fet les dones Edgeworth en trobar que qualsevol altre rang vestia poc i no justificava portes en fora el casament del seu noi. Diu, és que el noi es casa amb la filla d'un general, refugiat, etc. Però, de fet, era coronel. Aquest bluff se'l va creure després la cosina d'Isidro Francis, Harriet Jessie Butler, i va fer-ho constar com a cert en un apèndix del llibre negre de Georgetown, publicat el 1927, que està dedicat precisament al Francis Isidro, ja difunt, i Hicks, més de 50 anys després, va fer cas d'aquest llibre. I, per tant, va dir, el militar del que parlava Keynes era general. Doncs no, era coronel. Jo en tinc la prova a casa, ja us ho explicaré. A més, vaig observar que en l'esmentat informe de Lord Holland també es deia que aquest Antonio Aroles havia participat a l'expedició de 1830 dels Pirineus sota les ordres del general Mina. A Anglaterra sempre li deien general Mina. Això va fer que jo tingués dubtes sobre les conclusions de Hicks, perquè aquesta era una expedició organitzada pels liberals constitucionalistes exiliats. Per tant, l'Antonio Aroles no podia ser un militar de l'altre bàndol, del bàndol reialista. Tot i que eren del mateix parer altres eminents historiadors catalans que havia consultat, Josep Fontana i Ernest Lluc, em va semblar que sense proves addicionals en sortiria acadèmicament malparat perquè un Nobel era un Nobel, encara que fos d'economia. O em ficava dins del moll del personatge i n'escrivia la bibliografia sencera, o no valia la pena d'entrar-hi. Tanmateix vaig fer un primer intent per rebatre directament la conjectura de Hicks i vaig fracassar en no haver-hi cap Antonio Aroles esmentat a l'Arxiu General Militar de Segòvia, que és on tenen tots els expedients dels militars de carrera. Això volia dir que el pare de Rosa havia fet la seva ascensió militar per lliure, és a dir, per mèrits en campanyes de guerra. En perdre aquesta pista i coincidir en un període en què estava molt enfeinat amb el meu segon deganat de la facultat, vaig deixar la recerca dins d'un calaix a l'espera de temps millors. No vaig reprendre el fil, fins un parell d'anys després. I ho vaig fer mogut per una inversemblant coincidència que vaig prendre com un senyal paranormal enviat pel propi Edgeworth per demanar-me que, si us plau, escrigués d'una vegada la seva biografia. El fet va ser el següent. L'estiu del 1998 em va fallar els amics amb qui anava de vacances i el meu cosí Salvador va aparèixer inopinadament, com si baixés del cel, i em va proposar d'anar amb ell a algun lloc. Com que en Salvador era fort com un roure, vaig trobar interessant la proposta. Em feia por d'anar sol pel món amb la meva primera vèrtebra lumbar que em penjava d'un fil, ara ja me'n pengen tres. Per consell de l'agència de viatges, vàrem descartar la idea inicial d'anar a Islàndia. Vam anar a l'agència de viatges dient, anem a Islàndia. I va ser el de l'agència de viatges que ens va dir, a Islàndia us prendran el pèl perquè us faran pagar com a 4 estrelles a residències de batxillerat, de nanos de batxillerat. Per què no aneu a Irlanda? A Irlanda sí que tenen una cadena d'hotels que està molt bé i hi ha
un viatge que se'n diu la Isla Esmeralda, que és meravellós, que dura 8 dies amb autocar, que es van a veure els penya-segats, etc. Bé, ens vam apuntar amb això. I ara ve la coincidència. El darrer dia del recorregut passàvem per Edgeworthstown, el territori dels Edgeworth. En adonar-me'n, vaig convèncer la ben disposada guia de fer una parada tècnica per visitar l'església anglicana de la família i després ens vàrem escapar a la Casa Pairal. La casa s'havia reconvertit en una residència per gent gran, per gent de la tercera edat, dirigida fins fa poc, l'any passat s'ho van vendre amb una cadena de residències d'aquest tipus, per monges catòliques de l'Orde de la Mercè. La monja que ens va atendre em va dir que l'abundosa correspondència de la família s'havia portat a la National Library d'Irlanda. Bé, amb aquesta correspondència era molt extensa, perquè l'avi, Richard Lovell Edgeworth, l'avi irlandès de l'Edgeworth, s'havia casat 4 vegades i havia tingut 22 fills, successivament amb les 4 dones successives que va tenir. Però és que es quedava vidu i als 4 mesos ja tornava a estar casat, anava així. A més, la filla gran havia estat una famosa escriptora, la Mariah Edgeworth, que s'havia tipat d'escriure cartes a la seva parentela. Saber això va ser suficient per tornar a situar el tema entre els meus objectius prioritaris de recerca. Empès per aquesta sensació d'anar suaument conduït per l'esperit de Francis Edgeworth, vaig dedicar un parell de setmanes dels estius següents a desxifrar la lletra de tot un reguitzell d'Edgeworths a la secció de manuscrits de la National Library a Dublín. A la correspondència familiar dels Edgeworth, i molt especialment la de 1831, l'any del casament d'en Francis Beaufort Edgeworth amb la Rosa Florentina Aroles, havia fet alguns descobriments. La Rosa tenia una germana més gran, a la que deien Mariquita, que em va despistar perquè pensava que Mariquita era un nom madrileny o andalús. Doncs no, li deien Mariquita i era... I un parell de germans, l'Isidro i l'Anton. Això de l'Isidro ja em anava bé. I l'Anton era sordmut, a sobre era sordmut. De la Mariquita, el cap de família dels Edgeworth, en Charles Snaith, deia en una carta que era realment brillant i es lamentava que el seu germanastre Francis hagués triat la Rosa, la petita, que no era gens maca ni se la veia gaire espavilada. La Fanny Wilson, una de les germanes Edgeworth, afegia que la Mariquita era molt bonica, eficient i d'una cortesia extremada. En aquell moment, estem a l'any 2000, em va semblar que el final de la recerca sobre l'economista i estadístic Francis Isidro Edgeworth era molt lluny i que podia aprofitar la informació que disposava a través de la correspondència repassada a Irlanda per fer-ne una novel·la històrica de la família irlandesa, començant per l'avi Richard Lovell Edgeworth, que era un terratinent il·lustrat que feia invents, inventava petites coses, i la seva filla gran, Maria, Maraia, la novel·lista. Em vaig adonar que aquesta família era molt interessant perquè havia viscut els esdeveniments històrics més rellevants de finals del segle XVIII i primera meitat del XIX. Aquesta novel·la, Retrat de família sobre fons de trèvol, va obtenir el Premi Sant Joan 2001 amb un jurat fastuós. Joan Perucho, Pere Ginferrer, Dolors Oller, Joaquim Sala Sanahuja... Això em va animar a prosseguir, perquè n'estava convençut que en Francis Isidro Edgeworth havia influït sobre el jurat. Si no, a sant de què trec un premi literari de tant renom. Vaig perseverar, doncs, en la recerca. I en els estius del 2001 al 2004 vaig consultar més manuscrits i microfilms en el Nuffield College d'Oxford, que és on es van dipositar els papers personals del Francis Isidro Edgeworth, a la London School of Economics, consultant sobretot els escrits del matrimoni web, a la British Library, al University College de Londres i al King's College de Cambridge, amb els papers del Keynes, i la revista, i l'Economic Journal i tot això. Aleshores, a part de la reconstrucció acadèmica d'en Francis Isidro, jo buscava pistes per situar la família de la Rosa Florentina Aroles dins del mapa de Catalunya, que encara no sabia d'on venien,
I això ho vaig aconseguir mitjançant un laboriós procés en què vaig haver de desplegar tots els meus dots de detectiu. Una de les cartes que s'escrivien entre les dones Edgeworth m'havia informat que Antonio Aroles havia estat també sota el comandament del general Mina a Catalunya, no solament als Pirineus, a l'expedició, no, també abans a Catalunya. El pas següent va ser consultar les memòries del general Don Francisco Espoz y Mina, el general Mina, i vaig poder constatar amb la més profunda emoció científica que anava ben encaminat, perquè Antonio Aroles hi havia esmentat 3 vegades com a comandant de la milícia nacional. També l'esmenta el seu ajudant de camp, Florence Galí, en les seves memòries sobre la guerra de Catalunya en els anys 1822 i 23, escrit originalment en francès, però també hi ha una traducció castellana. Calia, doncs, centrar la recerca, especifica el Galí que l'Aroles era el comandant dels Miquelets d'Organyà. Doncs calia centrar la recerca al voltant d'aquesta vila, la vila d'Organyà. Jo no estava, precisament aleshores, a l'any 2003, a l'avantguarda de les tècniques informàtiques. No he pretès estar mai. Només feia anar el meu ordinador per escriure textos, navegar per la xarxa buscant informació, més que navegar, naufragava per internet, i per enviar missatges. Considerava l'estri com a eina professional i prou. Via internet vaig descobrir i em vaig posar en contacte amb un tal Amadeu Rocamora, un economista expert en genealogia que duia una pàgina sobre la història d'Organyà. L'Amadeu, que em coneixia de nom i que era d'Organyà però que treballava a Andorra, al Banc de Crèdit Andorrà, es va brindar gentilment a explorar l'arxiu diocesà de la Seu buscant la família Aroles en els registres d'Organyà i pobles de la contrada entre 1770 i 1815. Aquesta exploració va donar lloc a un intercanvi de missatges en què l'Amadeu enviava llistats de batejos, casaments i enterraments que no acabaven de quadrar. En respostes, jo li manifestava la possibilitat que l'Anton Aroles hagués estat destinat fora de Catalunya perquè el nom de Mariquita, la filla gran, el trobava més aviat madrileny o andalús. Finalment, en els llibres del Pla de Sant Tirs, que va ser l'últim que va mirar perquè l'acabaven d'ingressar a l'arxiu, hi va aparèixer el casament el 13 de març de 1807 d'un Anton Aroles i Sancho amb una Rosa Aroles i Navarro, oficiat pel vicari Josep Aroles i Navarro, que era el germà de la núvia. També hi havia els batejos d'una Maria Francisca Teodora, Maria Francisca, Maria Paquita, Mariquita. Bueno, o senzillament Maria Mariquita, però més aviat això de Paquita hi ajudava, no? Maria Francisca Teodora, el 9 de novembre, perquè el 9 de novembre és el dia de Sant Teodor, de 1807, d'un Isidro Josep Simón, el 28 d'octubre del 1809, i d'un Anton Marc Ramon, el 8 de gener de 1811, que a més va ser batejat allò in extremis perquè semblava que es moria i, bueno, i al final va quedar sordmut, diguéssim, perquè del naixement tan difícil que va tenir. Tots tres amb cognoms Aroles i Aroles. El bateig de Rosa Florentina no hi consta i el llibre de bateig d'Organyà d'aquesta època ha desaparegut. O sigui que al Cep la Petita, doncs, els tres més grans eren nascuts al Pla de Sant Tirs i ella possiblement fos nascuda a Organyà. Amadeu Rocamora estava convençut que aquesta era la família i em va convidar a anar al registre del bisbat de la Seu a contemplar el llibre de la parròquia de Sant Tirs i a treure'n fotografies que em servissin de prova documental. Jo també em vaig quedar convençut i una mica esglaiat pel damunt de qualsevol argument racional quan vaig adonar-me, i això està en el llibre, a la pàgina 231, que hi he posat la fe de bateig de la Mariquita, perquè, per dues coses. Una, perquè es vegi que diu el 9 de novembre, dia 9, el mes de novembre, any 1807, i no 1811, com posa la placa que li van dedicar a Windsor, però a la segona fila hi posa a mediodia el reverendo licenciado don Josep Barber, a me accentuada, que era el regente de la Casa de Almas de la
presente parroquia de Sant Tirso Mártir del lugar, el pla de l'obispado de Urgel, etcètera, etcètera. O sigui, el rector del pla de Sant Tirs, que surt ja en el registre del casament i en el registre del bateig de la Mariquita, es deia Barber. O sigui, que llavors jo vaig dir, bueno, això ja passa de persecució. Evidentment, aquesta constatació tan poc científica no era cap prova definitiva i sabia que en termes històrics és molt difícil arribar a una seguretat del 100% en qualsevol conjectura. Montaigne-Dixit. Tanmateix, en aquest cas, em vaig obtenir la confirmació total per una altra font. Cap al 1844, un any abans de que nasqués el Francis Isidro Edgeworth, la Maraia, la germana que era 30 anys més gran que ell, la literata, deixava anar en una carta que l'Isidro havia completat els estudis de lleis a Catalunya, i sabent això em vaig plantar a l'Arxiu Històric de la Universitat de Barcelona, i malgrat que era el temps del trasllat des de Cervera a Barcelona, que es podien haver perdut molts expedients, en pocs minuts l'arxiver Josep Casals, que vaig prendre per un altre àngel de la guarda, en aquest cas Grassonet i Amulleres, ara treballa aquí a la Biblioteca de Catalunya, va presentar-me l'expedient d'Isidro Aroles i Aroles, natural del Pla de Sant Tirs. En una primera instància declarava haver estat exiliat a Londres amb els seus pares i germans per la causa de la llibertat. La conjectura d'Andreu d'Amadeu Rocamora, que aquella era la família buscada, s'havia confirmat plenament. Aviat vaig considerar que estava prou documentat per donar a conèixer al món les meves troballes en un article que refutava contundentment la conjectura de Hicks. La versió anglesa d'aquest article, Francis Isidro Edgeworth's Catalan Grandfather, es va publicar al European Journal of the History of Economic Thought, mentre la versió catalana, Els orígens alturgellencs d'un economista famós, F.Y. Edgeworth, apareixia a L'Ubanyut, revista pirinenca de resistència. Però, pel que sembla, Edgeworth no estava encara satisfet amb aquests articles i m'exigia que em dediqués a construir la seva biografia completa. A tal efecte, em va enviar un senyal força sofisticat. I vaig quedar tan trasbalsat i perplex en copsar-lo que a partir d'aleshores prenc per senyals paranormals tot allò que m'arriba, fins i tot qualsevol somni. Val la pena, però, conèixer els detalls d'aquest senyal. Cap a començaments dels anys 90, o sigui, una mica abans del que jo em pensava que començava a sortir la recerca, jo havia escrit un llibre de text per ús i abús dels meus estudiants universitaris amb l'atractiu títol Curs d'introducció a l'economia. Per ornamentar-lo, vaig afegir uns quants versos de poemes adients a la capçalera de cada capítol. Un dels poemes en el que vaig esmerçar més temps per fer-ne la traducció al català era d'Alexander Pope i corresponia a l'obra Essay on Men. Diu així: cerca dons modest guien la ciència, però despulla-la abans de saltivesa. Treu-ne el que és sols vanitat, futilesa, luxúria de saber, pura indolència, ardits per compel·lir la ment a la destresa, mer plaer curiós o enginyosa sofrença. De fet, jo n'estava molt cofoi d'aquesta traducció rimada i considerava que els versos de Pope descrivien fil per randa dels principis amb què es desplegava la meva recerca. Quan em va tocar repassar l'obra completa d'Edgeworth, que consta de tres breus llibres i d'un fotimer d'articles, va ser el primer que va escriure més articles que llibres, la sang se'm va glaçar quan me'n vaig adonar que en els dos primers llibrets, New and Old Methods of Ethics i Mathematical Psychics, esmenten cadascun d'ells aquests mateixos versos de Pope, d'Alexander Pope. De fet, segons vaig comprovar, són els únics versos que repeteix a tota la seva obra. I això em va fer pensar no solament que Isidro Francis i jo coincidíem en el gust per Pope, sinó que vaig anar més enllà i d'una forma del tot paranoica vaig concloure que l'esperit d'Edgeworth m'havia designat el seu biògraf a la Terra i que des dels anys 90 m'estava intentant convèncer, regirant el meu subconscient per fer-me triar aquells i no d'altres versos. Francis Isidro Edgeworth va néixer
Edgeworthstown, Irlanda, l'any 1845, fill de Rosa i Francis Beaufort. Va ser un estudiant brillant de Litere Humaniores al Trinity College de Dublín i després va anar becat i va graduar-se al Balliol College d'Oxford, on havia estudiat Adam Smith. Més tard es va instal·lar a Londres, on, repeteixo, va publicar pel seu compte 3 llibres força breus i li van acceptar en les revistes de l'època un fotimer d'articles sobre economia i estadística. Cap al 1890 el van designar professor d'economia a la Universitat d'Oxford i també va ser nomenat editor d'una nova revista, l'Economic Journal, una revista que encara dura. Aquestes dues feines van omplir la seva vida. Mai no es va casar i va morir l'any 1926 als 81 anys. Aquest podria ser el resum acceptat de la seva vida acadèmica. Menys conegut és que Edgeworth va ser l'economista que més va influir sobre John Maynard Keynes, perquè ambdós van coincidir en els mateixos temes. Filosofia de les probabilitats. La dissertació de Keynes és el tractat sobre probabilitats. Interès pel sistema monetari, interès per la inferència estadística. Nombres índexs. Reparacions de la Gran Guerra del 14 al 18, sistema monetari internacional, paper actiu de les institucions en la vida econòmica, fonaments del nivell macroeconòmic. Hi ha un article de 1883 d'Edgeworth que es diu Chance and Law, que ens diu les dades ens arriben a nivell detallat donant una aparença d'atzar. Són totalment aleatòries o poden ser perfectament aleatòries. Però si les agreguem a base de trobar mitjanes, per exemple, doncs resulta que llavors obeeixen a distribucions conegudes de probabilitat. I per tant ja estan subjectes a lleis. És a dir, aquesta és la base del nivell macroeconòmic. I aquest és un article que Keynes cita ja en la seva teoria de les probabilitats, de la seva tesi, publicada, llegida el 1912, publicada l'any 1920, etc. O sigui, això ja és amb un article del 1883 d'Edgeworth. Superioritat de les institucions sobre els mercats. Edgeworth diu amb qualsevol intercanvi, amb els intercanvis bilaterals, no hi ha una solució única. Es va des de l'interval de sota, que és quan el venedor no accepta el preu que li donen perquè és massa baix, fins a l'extrem oposat, que és el límit que el comprador hi ha pel damunt del qual ja no compra. Entre aquests dos extrems es produeixen sempre els intercanvis. Però aleshores, diguéssim, entre les parts es fixa un preu, que el preu està, diguéssim, entremig. I la diferència entre el preu i el límit de sota és l'excedent del venedor i entre el preu i el límit de sobre és l'excedent del comprador. Doncs bé, el preu, moltes vegades, diguéssim, quan les dues parts tracten i una és molt més poderosa que l'altra, llavors el que s'ha de fer és que hi hagi un àrbitre, que és el que passa en els mercats laborals. Tot això està a Edgeworth. Passem del bilateral a que hi hagi un mercat amb molts compradors i molts venedors, llavors s'arriba a un equilibri de mercat, si hi ha, diguéssim, informació perfecta per les dues bandes, i surt llavors el preu de competència. Però, també ens diu Edgeworth, no necessàriament el preu d'equilibri competitiu és el preu més beneficiós per a la societat. O sigui que el preu de mercat, per més que sigui competitiu, que quasi mai ho és, no és el preu de mercat. I Edgeworth diu, tota la natura clama perquè hi hagi arbitratges. I què ha d'arbitrar? Doncs són les institucions. I sota quin criteri? Doncs han d'agafar un criteri de justícia o, per exemple, el criteri utilitarista,
d'anar a aconseguir la màxima felicitat pel màxim nombre de ciutadans. Tot això hi és Edgeworth, i això és la base, diguéssim, de les teories institucionalistes, diguéssim, que utilitza després Keynes per dir no, és que l'Estat ha d'intervenir perquè no ha d'haver-hi un predomini de mercats. No? Perquè què passa amb borsa? Bueno, els mercats de Wall Street estan fent unes especulacions inaudites, i si a Londres va una mica millor és perquè està molt més regulat. Ara s'ha desregulat tot i ara tot va malament. Si Keynes aixequés el cap, diria en aquí s'ha d'intervenir, s'ha de regular. Bé, doncs tot això ja hi és a Edgeworth. Llavors, com que Keynes va esdevenir el coeditor de l'Economic Journal, perquè Edgeworth va dir, bueno, convindria que em retirés una mica, perquè ara resulta que m'han fet, ja he heretat el títol de terratinent de la meva família i m'he de repartir una mica entre Irlanda i Anglaterra, etcètera, etcètera. Bé, com que eren coeditors, van acabar, que cada setmana es veien. I, per tant, doncs, allò que diuen que Keynes era un deixeble una mica heretge de Marshall, mentida podrida. Keynes va resistir a Marshall només 8 setmanes del seu curs, durant 8 setmanes. Va plegar per dir, m'avorreixo tant que prepararé oposicions a funcionari públic. Va plegar. I quan va haver d'escriure sobre els punts forts dels principis d'economia de Marshall en l'obituari que li va escriure l'any de la mort de Marshall, l'any 1924, un obituari signat per Keynes, però posa en Edgeworth, em diu que els punts forts dels principis d'economia de Marshall són tal, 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 tal i tal. És a dir, en sabia molt més d'Edgeworth, de Marshall Edgeworth, que no pas el propi Keynes. Per tant, tots aquests detalls i un repàs de l'obra de Francis com a economista i estadístic, que com a estadístic està considerat amb Galton i Pearson un dels pioners de la inferència estadística ja a finals del segle XIX. Ell es va inventar el terme coeficient de correlació. Va treure una T d'Student 25 anys abans que l'Student, i ell en deia distribució subexponencial. Es va preocupar per allò de quan una diferència de xifres, de dades, correspon a una diferència de fets, és a dir, tot el que es refereix a la significativitat estadística. Això és d'Edgeworth, tot això. És a dir, va ser un estadístic molt brillant. Llavors, doncs, tot això ho vaig presentar en la biografia que vaig publicar en català el 2005, Francis Isidro Edgeworth, crònica familiar, i després en anglès l'any 2010. La versió castellana la tinc encallada a Saragossa a causa de la crisi, però espero que l'Edgeworth me la desencalli qualsevol dia d'aquests. La història d'aquesta meva recerca sobre aquesta família no acaba aquí, amb els llibres sobre Edgeworth. L'any 2010, i ara naufragant per internet, m'estic allargant massa, no? Et vaig bé? Vas bé. Queden 10 minutets. Vaig descobrir, l'any 2010, això, dic, va, internet, busco noms de la família a veure si hi ha coses noves, no? Francis Isidro Edgeworth, Richard Lovell Edgeworth, Mariah Edgeworth, etc. No? Doncs vaig descobrir que a finals del 2005 l'alcalde de Windsor havia fet col·locar una placa blava a una casa del segle XVI del barri de Clewer, Clewer és un barri de Windsor, a nom de Mariquita Tennant, que és la placa que ve aquí a l'última pàgina, etc. No? Que diu Mariquita Tennant, 1811, error, 1860, va viure aquí i va començar aquí la seva feina d'ajudar a les dones pobres de Windsor. Bé, dones pobres és la manera actual de dir el que llavors en deien dones esgarriades. Bé, això quan no en deien magdalenes. Per la correspondència dels Edgeworth, jo sabia que la germana gran de la Rosa, Florentina Aroles, s'havia casat 2 vegades. La primera amb David Wright, el fill petit d'un ric cerveser, que li va durar només 8 mesos perquè es va matar en un moment que estaven ells dos sols a casa, perquè la Rosa i el Francis Beaufort s'havien anat de turisme a Roma i els 4 vivien junts a Florència. Doncs allà en Florència
A Florència mateix, no sé què va passar, jo faig la meva conjectura a la novel·la, es va matar tirant-se per una finestra en ple atac epilèptic, que era epilèptic, està documentat. La segona vegada es va casar amb Robert Tennant, un llicenciat de Cambridge, que va agafar una de les sortides que tenien els estudiants d'Oxford i de Cambridge, perquè que eren universitats anglicanes. Si no eres anglicà no podies estudiar ni a Oxford ni a Cambridge, aleshores. I la sortida era fer-te pastor anglicà. I això és el que va fer el Robert Tennant. I on va anar a exercir de pastor? Altra vegada a Florència. I llavors es casa amb la Rosa Florentí, amb la Mariquita, i se'n van a viure altra vegada a Florència, on se li havia mort el primer marit. Aquest segon marit li va durar 4 anys. Els dos marits estan enterrats al cementiri anglicà de Florència. El nom Mariquita Tennant com a nom de vídua de Maria Francisca Teodora Aroles i Aroles m'era doncs conegut. I tenia ja una certa idea de la seva vida quan vaig veure que li havien posat una placa blava a The Limes, a la casa seva. De fet, junt amb Salvador Madariaga, són les úniques persones de tot Espanya que tenen aquest honor. La notícia de la inauguració de la placa en honor seu per l'alcalde de Windsor em va sorprendre. Per les dates vitals incloses a la placa, 1811-1860, vaig descobrir que l'any de naixement que havien posat no quadrava amb el del registre del bateig i que possiblement no sabien res del seu origen ni de la seva família. I vaig decidir reconstruir la seva vida. Els que vulguin saber què és el que està documentat de la vida de Mariquita ho poden veure a Viquipèdia. A Viquipèdia hi ha, diguéssim, la vida de la Mariquita amb tot el que està absolutament documentat. Aquí hi ha forats que m'he hagut d'inventar, diguéssim, perquè fos una novel·la, diguéssim, i no es perdés i no quedés reduïda, diguéssim, amb un esquelet, no? Perquè fos... Bé, he dit que vaig decidir reconstruir la vida de la Mariquita Tennant, no? No ben bé, perquè aquí també vaig patir pressions del més enllà. I si no, vegeu. L'any 2010, que era quan vaig començar a fer això, un missatge electrònic em va fer tornar a Oxford. El doctor David Edgeworth Butler, que era el descendent d'Edgeworth, que tenia els drets sobre tota l'obra i fotografies, i el qual jo havia demanat permís per les fotografies i citacions que sortien en els meus llibres de la biografia d'Edgeworth, i ho havia fet a través del Nuffield College, i el senyor aquest molt amablement va dir sí, sí, per descomptat, i tal, i tal. Doncs, després de publicar la biografia en anglès, em va escriure una carta o un missatge electrònic molt, molt agraït, dient que em donava les gràcies per l'interès que havia manifestat en la vida i en l'obra d'aquest membre de la seva família, del Francis Isidro, que de fet Francis Isidro era cosí germà de la seva àvia, i l'àvia era la Harriet Jessie Butler, aquella que s'equivoca, diguéssim, admetent que era general quan no era general. En la meva resposta li vaig proposar d'anar a trobar-lo, de dir, escolti'm, vostè estarà a Oxford el mes d'agost? Diu, sí, desgraciadament la meva dona té Alzheimer, està en una residència i no em puc bellugar. La dona va fer la biografia de la Maria Edgeworth, és a dir, amb els papers de la família els va aprofitar per fer la biografia de l'escriptora, que és el membre més conegut, molt més inclús que l'economista, diguéssim, a Irlanda. Doncs, llavors vaig anar a trobar-lo i la trobada no es va produir a casa seva, sinó que em va citar en el Nuffield College d'Oxford. El doctor Butler és un home alt, de més de 80 anys, d'aire abundador i planer, i es va presentar amb un quadre de poca grandària sota el braç que portava embolicat amb una bossa de plàstic. Era un retrat a l'oli d'una noia d'uns 16 anys, asseguda en actitud d'escriure, que és el retrat aquest que surten aquí, en el llibre. Pàgina 228. Pàgina 228. Aquest és el retrat de la Rosa Florentina Aroles. Al darrere s'indica Rosa Florentina Aroles, esposa de Francis B. Edgeworth,
i filla del coronel Aroles, pintat pel seu germà Antonio, el sordmut, que també pintava, l'any 1832. O sigui que, perquè veieu com s'espavilava aquesta família, quan ja veureu en la novel·la, diguéssim que la mare i les dues germanes van guanyar la vida brodant. I el sordmut, doncs, està documentat perquè l'àvia d'aquest, el David, doncs així us ho declara, que l'endemà de veure les senyores brodant, el Francis Beaufort va tornar-hi amb un ram de flors perquè doncs, la filla petita li havia agradat, però es va trobar amb un noi que ensenyava classes de signes als anglesos, a nanos sordmuts anglesos. El llenguatge de signes català és de 1808 suposo que el va aprendre a Catalunya abans d'anar-hi perquè la família es relacionés amb ell, no? I en canvi allà a Anglaterra ell ensenyava, exportava el llenguatge de signes català per guanyar-se la vida. Bé, mentre era a l'exili, es veu que el general Mina l'havia ascendit de comandant a coronel, però evidentment no havia arribat a general. Bé, em va convidar a fer un lunch allà entre acadèmics, en què vaig intentar demostrar de moda més aviat impertinent al David Edgeworth Butler, que sabia molt més de la seva família de dues generacions enrere que ell mateix, i es va produir un fet inexplicable per la seva magnanimitat. En David em va oferir el quadre, tot dient-me que creia que casa meva tindria una bona llar per al futur, perquè en el llibre tractava la Rosa amb una simpatia que no li havia mostrat mai la seva àvia, Harriet Butler. No cal dir que d'haver estat sol m'hauria posat a plorar perquè sóc de llàgrima fàcil. Però em vaig reprimir i vaig aconseguir acomiadar-me del doctor Butler donant-li les gràcies educadament. Quan a l'aeroport del Prat vaig recollir la maleta amb el quadre dins, no em vaig poder estar de dir en veu alta: benvinguda de retorn a casa, Rosa Florentina. Els altres viatgers no em van prendre per boig perquè parlaven pel mòbil. De retorn a casa, no vaig poder dormir tota la nit i em vaig aixecar un parell de vegades del llit per anar al despatx a contemplar el retrat de la Rosa, que havia situat en lloc destacat entre els llibres d'economia. Tot mirant de fit a fit els ulls de la Rosa, m'anava convencent que el miracle de tenir-la allà es devia en Francis Isidro, que havia excitat sibil·linament la generositat de David Butler. D'altra banda, quan vaig girar el quadre, vaig veure que hi havia la fotografia d'una dona treta d'un daguerreotip i vaig observar estupefacte que la dona s'anava semblant més i més a mesura que la mirava a la meva germana Teresa. La dona no era la Rosa, sinó era la Mariquita, perquè hi ha petites diferències entre la Rosa i la Mariquita. Quan li vaig ensenyar el retrat a la meva germana Teresa, vaig dir: no et sembla que té un aire així com de la mama, o hasta que s'assemblen a tu? I com que jo faig sempre moltes comparacions d'aquestes, que moltes vegades són horroroses, doncs pensava la Teresa: on vas? I diu: va, la mama no, aquesta sóc jo, quan em vaig disfressar així. Però així, Això va ser definitiu per emprendre la tasca de novel·lar la vida de la Mariquita. No fos cas que ella i el seu nebot Francis Isidro em seguissin perseguint. I per no avergonyir-me del meu trist paper com a historiador que s'imagina allò que no sap, vaig recordar unes frases de la poètica d'Aristòtil, que no sabia ben bé per què, sempre m'havien aixecat la moral. L'historiador i el poeta, diu Aristòtil, es diferencien perquè l'un, l'historiador, refereix les coses esdevingudes, l'altre, el poeta, coses que haurien pogut esdevenir-se. La poesia és més important que la història, perquè la poesia expressa més aviat el que és general i la història el que és particular. Per general volem dir això: quines coses s'esdevé de dir o fer a tal home o a tal dona, segons probabilitat o versemblança. Això dit per Aristòtil al seu llibre Poètica. Res més.
Bueno, si em podeu preguntar alguna coseta, si voleu preguntar, és un tema que porto bastant après. Sí. El vostre torn. Sí, Francesc. Jo, més que preguntar res... Perdó. Per què quedi gravat? Jo, més que preguntar res, després d'aquesta detallada exposició que has fet, felicitar-te perquè la tasca tan aprofundida, tan llarga i amb el sentiment en què l'has viscut. Ho has viscut com si parissis una criatura, disfrutant, passant moltes estones per no trobar l'entrellat, però hi has posat plenitud de sentiments. Per tant, has fet una recerca científica amb cor i ànima i per això et vull felicitar. Gràcies. Molta. Jordi? Jordi Pasqual. Segueixes. L'anterior és Francesc Reventós, que com que ens estan enregistrant, ara Jordi Pasqual. Jo m'adhereixo als teus punts de vista. L'apago. Ja està, ja està. Deia que jo m'adhereixo a la teva visió de que aquí hi ha una certa connexió. Potser el que estic dient és una mica imprudent, però ho estic convençut. Aquestes concordàncies, aquestes casualitats, escolta, Déu-n'hi-do, fan pensar. O sigui que, bromes a part, no diria jo que no. Pere Puig. Lluís, felicitats, perquè ens has imbuït a tots un esperit que va més enllà del que preveiem. I jo vull fer una pregunta, que espero que no la vegis com una provocació insensata. I ara què? Et deixarà viure ja a Regensburg? Això espero. Jo ara tinc cua de coses ja mig embastades que esperen publicació, a veure què. De totes maneres, encara em falta la qüestió de la versió castellana de la biografia, que ho estic... Premses Universitàries de Saragossa, i estic apretant a l'Alfonso Sánchez Hormigo perquè me les tregui aviat i aviam si amb una empenteta, ell que porta la Fundació Ernest Lluch de Saragossa. La Fundació Ernest Lluch d'aquí doncs, em va ajudar precisament doncs, amb la biografia en català, doncs, a veure si entre tots aconseguim, i l'Edgeworth també, per descomptat, que acabi de donar l'empenteta doncs, perquè això surti. I llavors, esclar, també m'hauré de dedicar una mica a fer les presentacions, no? Però després doncs, ja tinc altres cosetes, altres temes, diguéssim, potser no tant, que ja no són tan científics. Josep Cornet, sí. Bé, jo m'he llegit bé aquest llibre i per mi és de lo milloret que he llegit aquest 2017. Me'l va regalar fa temps, quan d'allò, vull dir, i en fi, ara l'he comprat, el vull regalar, i jo crec que has fet una imatge de l'única catalana espanyola que té aquesta placa, té que ser una cosa important, perquè Anglaterra és molt gran i a vegades fa molt poc cas a la gent de fora. I ara potser menys amb això del Brexit. I jo crec que has fet una labor important i que això és la teva germana Teresa, que ens coneixem des dels anys 40, claríssim. Això jo ho ratifico perquè ens coneixem des que tenim 2 anys tu, jo i ella. No? O sigui que és una cosa pues, interessant. Un gran llibre, vamos, et felicito. Cal dir que en el Josep li ha agradat especialment perquè, diguéssim, la narradora és una morta, que és la Mariquita Tenen, i com que ell havia estat gerent de pompes fúnebres tant temps, doncs per això t'ha agradat més. Sí. Soc Montserrat Franquesa, de la Facultat de Traducció i del grup de recerca d'Història de la Traducció. I li volia dir al professor Barber que el felicito i que suposo que estarà d'acord amb mi que fer biografies, perquè per molt que hagi novel·lat una mica, les seves recerques són biografies. I que fer biografies crec que és també reconstruir la història del nostre país. Per tant, gràcies a aquesta aportació també fem una gran història. Penso, crec que estarà d'acord amb mi. Moltes gràcies. Pues gràcies. M'agradaria llegir un segon, perquè m'agradaria llegir una cosa de la... Aquestes. De Maria Edgeworth, que precisament això de com es fa
una biografia que diu: no podem jutjar amb perfecta precisió, això ho escriu en el pròleg de la seva primera novel·la, no podem jutjar amb perfecta precisió els sentiments o els caràcters dels homes basant-nos només en les seves accions o en les seves aparences en públic. És a partir de les seves converses informals i de les seves frases mig acabades que podem esperar, amb la màxima probabilitat d'èxit, descobrir els seus caràcters reals. La vida d'un home, gran o petit, escrita per ell mateix, les lletres familiars, el dietari de qualsevol individu publicant després de la seva mort pels seus amics o pels seus enemics, constitueixen curiositats literàries que cal estimar com a importants. I sortir dels manuscrits i de les cartes familiars, doncs et dona aquest detall que et dona molta força per anar novel·lant. Lourdes? Jo pregunto. Isabel Fradera. M'intriga, tu ja sé que ho expliques tot, bueno, no, sense explicar-ho, no? Però aquesta relació, aquesta similitud entre la teva germana i la Mariquita, això no tindries que investigar-ho. Com es deia, Barber? Que era el capellà que... El capellà que també pensava que... Exacte. No? Sí. Sobre el capellà, l'Amadeu Rocamora, que és un genealogista de tota aquella zona, ho sap tot, ara al dir-li, quan li vaig dir, ho ha buscat, i a més té programes ara informàtics molt bons de genealogia, i em va dir que hi ha barbers que s'han mantingut a la zona que provenen d'una casa de pagès que es diu Can Franc, que està molt a prop del Pla de Sant Tirs. Per això no és estrany, diguéssim, que un membre d'aquella família, allò que l'hereu es queda a la casa, però el segon el fan capellà, etcètera, etcètera, fos el rector del Pla de Sant Tirs. Més preguntes? Sí, Antoni Montserrat. La primera apariència d'aquesta obra és, bueno, és un personatge secundari, és una dona, és un personatge marginal. Sí, sí, no, estic dient el que no crec. Jo crec que aquest personatge ens dona una molt bona entrada a tot un món del final del segle, de gran part del segle XIX anglès, i també ens explica una cosa, que és aquesta presència anglesa a Itàlia, que ha estat molt important tot al llarg del XIX i del XX, i especialment a Toscana, on sabeu que la presència anglesa ha produït inclús coses tan estranyes com la pasta amb maduixes, però la pasta xuta amb maduixes. Però a part d'aquest element, jo crec que sí que es veu reflectida tota aquesta societat que té relacions internacionals en aquell moment, que jo crec que és molt interessant la novel·la, i després, evidentment, també surt el tema de la Índia, de la companyia de les Índies Orientals i després de l'imperi anglès com a tal. És a dir, es veu tota la època victoriana, diguem, amb tota la seva dimensió. Jo crec que és una obra que és una bona introducció amb aquesta època. Evidentment, diguem, la resta de les obres també són importants, però aquesta a mi m'ha agradat molt perquè, a més, està molt ben escrita, que és una de les característiques que jo crec que ha de tenir tot bon historiador, la capacitat per escriure el que vol relatar i fer-ho arribar al públic. Jo crec que aquesta és una cosa que cal destacar d'aquí. Que això, diguem, tenim exemples, el Pierre Vilard escrivia molt bé, el Josep Fontana escriu molt bé, d'altres historiadors doncs no escriuen gens bé i no són tan bons historiadors com el Vilard o el Fontana. Moltes gràcies.
Bé, si no hi ha més preguntes, jo crec que només repetir la felicitació. Estem molt contents del que ens has explicat i has posat una passió també en l'explicació, semblant a la passió que has posat en la recerca. A mi m'ha agradat molt com cada vegada, a més de buscar unes relacions, busques aprofundir i trobar la realitat, trobar la veritat, com has dit al començament de la teva explicació, que és molt important. I em penso que les teves... Hi ha alguna qüestió potser de Viquipèdia que després de les teves investigacions hauria de ser modificada o ampliada. A conseqüència del llibre, una noia que no conec de la Universitat Oberta de Catalunya, doncs va introduir pràcticament el que es posaven a les, aquí al darrere. I llavors, a través de l'editorial, doncs vaig escriure i vaig dir, doncs, escolta'm, sisplau, posi tot això, que això és el que està realment documentat. Ara Wikipedia surt, diguéssim, amb el que jo hi he posat, també ja posaven la referència al llibre, però a Wikipedia ve just el que, diguéssim, és segur que va passar. Segur que va passar. Però es manté l'error de que sota de nascuda doncs, i va mantenir 1811. Jo li vaig dir, canvio. Diu, és que no sé com canviar-ho. Però si es llegeix el text de Wikipedia és el que, diguéssim, va a missa. I aquí m'he hagut d'inventar escoles a les que havia hagut d'anar, etcètera, etcètera, per tal de que l'Amadeu Rocamora se'n feia creus de que una gent, diguéssim, que en els seus enterraments doncs, tenien només 7 capellans, és a dir, que eren classe mitjana-baixa, que és els 7 capellans, perquè si no eren de 15 per munt, i doncs que hagués donat tanta importància a l'Antoni Oroles a l'educació dels seus fills. Bueno, fills en general. Fills i filles. Fills i filles, estic empleant el genèric. Doncs, i més amb les filles, perquè en aquella època van tenir l'avantatge de que el germà de la mare, que era capellà, era vicari al Pla de Sant Tirs, i els vicaris eren els que portaven l'escoleta, cosa que devia facilitar el fet de que el grup de nens i nenes, que s'hi afegissin les nenes en el grup de nens que anaven a l'escola, perquè és l'oncle el que dona les classes, és l'oncle. I a més, com que Cal Marquet estava molt a prop de l'església, pràcticament no va tenir majordona aquest vicari. Vivia a casa dels seus pares, vivia amb la seva mare, perquè que encara Cal Marquet, ara em van dir, diu, sí, l'avi d'un quarto de dalt en deien el quarto del mossèn. O sigui, encara se n'en recordaven, perquè ara la setmana passada vaig fer la presentació al Pla de Sant Tirs. I va ser fantàstic. Un poble de 160 habitants, van venir 80 persones. I tots és com una alegria. Va venir l'alcaldessa, van venir els de Cal Marquet, evidentment. Vaig preguntar, què hi ha de Cal Marquet? Una quantitat de mà. Què hi ha de Cal Tirs? Només el Pere Roquet va aixecar la mà, que és l'expresident del Banc de Gaires d'Andorra. Que va venir perquè és d'allà del poble també. I com que sé que han vingut també gent, per senyores que tenen molta relació amb el Pla de Sant Tirs, per això m'agrada explicar-ho. Molt bé, doncs... Moltes gràcies.